L'activitat estrella de NiuEduca és la robòtica educativa. La nostra metodologia desenvolupa els valors i les competències STEM, tan necessàries en un món en què les noves tecnologies i el coneixement evolucionen cada cop més ràpid. Els nostres alumnes tenen entre 3 i 16 anys i realitzen activitats adaptades a la seva edat i nivell. Treballant en equip i a través de diferents reptes, comparteixen la seva imaginació i talent per construir i programar els seus propis projectes. A cada classe flueixen la curiositat i la creativitat. Els reptes porten els alumnes a resoldre problemes, desenvolupant el pensament lògic matemàtic. I això no és tot. El millor és que aquest aprenentatge s'aconsegueix de forma vivencial, des de la pràctica i la diversió. Treballar amb les mans estimula la creativitat i programar desenvolupa la capacitat d'anàlisi i el pensament computacional. A NiuEduca la nostra passió és acompanyar joves desperts, únics i proactius, capaços de trobar solucions a problemes reals, nois i noies que es descobreixen a ells mateixos i que porten les seves idees a la realitat.